Bon dia. La principal novetat aquí a l'Estadi Balear és que Samuel i Armando Xaxaua han tornat a entrenar després de passar dues setmanes en quarantena i de rebre el permís dels equips que els tenen cedits a l'Atlètic Balears, el Tenerife en el cas de Samuel i el Tottenham en el cas d'Armando. Els dos germans anglesos s'han retrobat amb els seus companys per preparar el play-off de descens a segona divisió, precisament el dia en què el conjunt baleàrico entra en una nova fase. Els de Manix Mandiola han fet avui el seu primer entrenament col·lectiu després de 20 dies de feina individual i en grups reduïts.